Nosotros hemos comprado un piso y nosotros somos una familia de 4. Mi marido, mis 2 hijos y yo. Estábamos viviendo súper bien. Mi marido trabajaba bien, que le iba de verdad que tenía una empresa que le iba súper bien, una empresa de reforma. Yo estaba trabajando de camarera en hoteles, estaba todo perfecto y viene la crisis, ya nos lleva todo. Mi marido se queda sin trabajo, entonces le quitan la empresa, le embargan. Entonces empezaron las amenazas que no podíamos pagar el piso. Era 1.250, yo me quedé trabajando unos meses más y no podía yo dejar todo mi sueldo. Entonces yo me iba al banco con mi marido y ofrecemos 700, 750 y el banco rechazaba. No quería poner ningún acuerdo con nosotros. Entonces empezaron las amenazas que tenemos que salir del piso, que nos daban fechas y yo no vi ninguna solución. Entonces dije, bueno, me voy a espabilar, me voy a la asistente social a ver qué me puede aconsejar. La asistente social de verdad que se portó muy bien conmigo. Allá estaba yo embarazada de mi segundo hijo. Se portó muy bien conmigo y me derivó a Habitatge. Habitatge también cogieron las cosas de verdad demasiado en serio y me derivaron a Habitat 3. Y de allá empezaron a abrirme las puertas. Habitat 3 me recibió con los brazos abiertos, me dio este piso donde estamos ahora contentísimos, felices. La verdad que la gente, las referentes siempre que tengo son muy majas y no tengo ningún problema. Estoy contenta y feliz. La Fundació Habitat 3 som una entitat que fem efectiu el dret a l'habitatge de les persones en situació més vulnerable. Des del 2015 hem captat més de 450 habitatges en 7 municipis i on hi resideixen 1.200 persones. Aquesta captació immobiliària Habitat 3 l'ha realitzat amb col·laboració imprescindible de molts agents immobiliaris, com per exemple Finques per Ramon, i amb la col·laboració de persones propietàries que ens han ofert el seu habitatge a preus adequats al mercat, en els quals Habitat 3 molts d'ells els ha rehabilitat i en els quals, una vegada venen a viure les persones en situació més vulnerable, Habitat 3 realitza un acompanyament social que permet a les persones propietàries, en primer lloc, tenir una garantia absoluta al 100% de que cobrarà el seu lloguer i, per l'altra banda, si hi ha algun tipus d'inconvenient o de conflicte, Habitat 3 té un equip social que vetlla que tot funcioni correctament i, a més, se li doni un suport social a les persones perquè puguin fer també un procés d'inclusió social. Tots aquests programes que portem des del 2015 treballant-los són uns programes en els quals també és molt imprescindible el suport públic, en aquest cas de diferents ajuntaments, com per exemple l'Ajuntament de Barcelona, que ens permet oferir uns preus adequats a les persones propietàries i alhora que els llogaters puguin pagar uns preus assequibles en funció dels seus ingressos. Per tant, per nosaltres aquest programa és un programa fonamental on la xarxa de col·laboració és imprescindible, on totes les parts són supernecessàries i on posem en valor aquesta feina dels agents immobiliaris i també de les persones propietàries que confien en Habitat 3 perquè puguem gestionar conjuntament aquests habitatges per fer efectiu el dret a l'habitatge a les persones en situació vulnerable. A Finques per Ramon coneixem Habitat 3 com una fundació que és una col·laboració pública-privada que ajuda a resoldre problemes d'habitatge social i nosaltres com a professionals ens empenya a començar a col·laborar amb ells al fet de veure que tant el Col·legi d'Administradors com el Col·legi d'APIs tenen uns convenis de col·laboració signats amb ells. Nosaltres oferim Habitat 3 als nostres propietaris perquè siguin llogaters, perquè és una garantia a nivell de cobrament de lloguers absoluta. És una funció social que ajudem a gent que està en risc d'exclusió social i després, si aquest propietari vol reformar aquest pis, Habitat els ajuda a financiar aquestes obres. En resum, és una experiència fantàstica que tenim a nivell també de convivència amb els altres veïns de la finca i ho recomanem a tots els nostres propietaris.
Sí, a part de recomanar als propietaris, també ho recomanaríem a la resta de professionals. És una fantàstica oportunitat per complir amb la funció social que tenim. No és incompatible també amb el nivell de negoci, ja que també a l'hora de firmar els contractes també es cobren uns honoraris i en definitiva és una opció molt vàlida que recomanaríem a tothom que tirés endavant. La meva família és propietària d'una finca a Ciutat Vella, al barri del Raval, heretada del meu pare. Durant una sèrie d'anys ens hem dedicat a fer reformes per anar modificant la finca i anar-la adequant al dia a dia. Durant aquesta renovació han anat canviant els inquilins i en un moment determinat, Finques Perramon, quan teníem 3 dels pisos reformats, ens va posar en contacte amb la Fundació Hàbitat i ens va fer conèixer el que era la Fundació i ens va agradar el fet de poder arribar a un acord de fer una cessió d'ús de les vivendes per lloguer social. Això ens deixava tranquils a nosaltres mateixos perquè també estàvem contribuint a la situació actual. Jo ho recomanaria a qualsevol propietari, no hem tingut cap problema ni amb les persones que estan ocupant els pisos ni amb la resta de la comunitat, al contrari. Vull dir, és una experiència molt agradable i que crec que d'alguna manera a tots ens dona una possibilitat de contribuir d'alguna manera a una situació molt dura amb les famílies actualment.